Bona nit. Ahir es celebrava la novena passejada inclusiva amb l'associació ISOM, un recorregut de 4 km i mig apte per a tots els públics. Al cap de setmana s'ha celebrat també les 4 jornades de teatre i circ amb Sirocco Circ i Art Escena Social, una programació amb 3 accions teatrals que ha posat sobre la taula valors importants i que ha demostrat el poder de l'art com a eina de transformació i expressió. I esports, parlarem avui de la victòria per fi dels nois del Futbol Club Cardedeu contra el Club Esportiu Cabrils. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem! El mal temps de diumenge al matí no ha impedit que l'associació ISOM celebrés per 9è any la passejada inclusiva. Un esdeveniment que pretén que tots els participants gaudeixin plegats d'un recorregut de 4 km i mig, independentment de les capacitats de cadascú. L'associació ISOM ha dut a terme la 9a edició de la passejada inclusiva, un esdeveniment que pretén mostrar que un altre tipus de societat on tothom hi pugui conviure independentment de com sigui és possible. Enguany no ha sortit el sol, però el mal temps no ha estat cap impediment. De fet, l'associació ha assegurat que la pluja que hi ha hagut al llarg del matí és una metàfora de la vida. Algunes de les persones que avui venen amb nosaltres han de sortejar cada dia obstacles, no?, la seva vida. Bé, de fet, tots n'hem de sortejar d'obstacles, no? Llavors, sortir a passejar amb pluja, no hi estem acostumats, vivim en un món en què, no?, quan plou ens tanquem. Per nosaltres això és un repte, no?, avui. El recorregut d'enguany ha sigut de 4 km i mig, amb un desnivell inapreciable que ha permès que la passejada fos accessible per a tothom. A més, els i les participants han pogut agafar forces enmig del trajecte, ja que s'ha habilitat un punt d'avituallament. Sortirem d'aquí a la plaça d'Octubre, davant del restaurant La Fàbrica, la Tèxtil Race, anirem cap a la Granada, i a la plaça del Molí farem un petit avituallament i després continuarem fins a la Diagonal Fiveller. En acabar la passejada, el grup que hi ha participat s'ha unit al projecte Racons, un recorregut teatralitzat pel centre del poble a càrrec d'Art Escena Social en el marc de la 4a edició de les Jornades de Teatre i Circ Social de Cardedeu. Ara fa un any que la Fundació Viver de Belllloc va engegar el Servei Ocupacional d'Inserció i des de llavors és un recurs que ofereix grans oportunitats a persones amb discapacitat o trastorn de la salut mental del Vallès Oriental. La idea és mantenir i estimular les capacitats laborals de les persones ateses mentre es preparen per incorporar-se a una activitat remunerada. El SOI, el Servei Ocupacional d'Inserció, fa un any que es va posar en marxa a la Fundació Viver de Belllloc i des d'aleshores atén a 14 persones amb les que treballen les competències transversals per preparar-les pel món laboral, des de la gestió emocional fins a les aptituds laborals i habilitats socials, amb la idea de preparar les persones pel món laboral respectant el temps que cadascuna necessiti. Són persones que tenen discapacitat intel·lectual i per diversos motius doncs, no estan preparats per assumir potser responsabilitats laborals i aleshores és el que intentem treballar en el dia a dia. Passen 8 hores, l'horari des de 8 i mitja a 4 i mitja de la tarda, atenent també el servei de menjador al migdia i durant tot el dia doncs, estan ocupats fent diferents activitats. Cada usuari del SOI disposa d'un pla d'atenció amb els objectius individuals marcats a curt termini. Fan una jornada de 8 hores on les persones ateses participen en diverses activitats que mantenen i estimulen les capacitats laborals i personals. En un any sí que hem vist doncs, moltes millores a nivell de casos molt individuals i altres casos que han pogut fer formacions complementàries amb també dintre de l'entitat com a singulars, que són persones que ja estan més pròximes a la inserció i en això ens hem adonat de que el treball és possible, de que el dia a dia doncs, treballar la constància, els hàbits i doncs, moltes altres coses doncs, fan possible que aquestes persones puguin arribar a una inserció
totalment real. Em dic Lorena i porto un any al SOI. Considero que estar en aquest servei és una gran experiència, perquè t'aporta les habilitats necessàries per aconseguir un futur laboral. Algunes de les activitats que realitzen el SOI són formació acadèmica, informàtica, autonomia, com higiene, puntualitat, modals, etc. També tenim tallers d'emocions, habilitats socials, manipulats industrials. El meu càrrec al SOI és ser delegada i faig diferents funcions. A més, aprofito algunes estones per formar-me i actualment estic fent un curs de gravadora de dades. I en un futur m'agradaria continuar formant-me en aquest àmbit. El servei ofereix atenció adaptada, proporcionant una alternativa a la integració laboral per a aquelles persones que, tot i tenir aptituds laborals i productives, encara no poden incorporar-se als centres especials de treball per manca de formació laboral o d'oferta de treball. CiroArt, formada per les entitats Artescena Social i Siroco Circ, aquest cap de setmana ha portat a Cardedeu la quarta edició de les Jornades de Teatre i Circ Social, enguany sota el nom d'Orígens. La programació que s'ha extès des del divendres fins diumenge l'han constituït tres accions teatrals que han posat sobre la taula valors molt importants, demostrant una vegada més el poder de l'art com a eina de transformació i expressió. Dues accions teatrals on l'intercanvi generacional i la diversitat funcional en són les protagonistes i una tercera on el teatre i el circ social van de la mà. Aquests són els actes que conformen el programa de la quarta edició de les Jornades de Teatre i Circ Social que organitza CiroArt, formada per les entitats Artescena Social i Siroco Circ, amb un objectiu molt clar. El primer és visibilitzar el teatre i circ social, que és una cosa que portem tant Artescena com Siroco fent molts anys. Hi ha molts pocs llocs on es treballi la barreja de les dues coses i nosaltres la defendem totalment. Llavors es pot treballar amb diferents col·lectius i això és el que amb aquestes jornades estem fent. La primera peça teatral ha arribat de la mà de Closart, un projecte social d'Artescena, i Som i el Viver de Belllloc. L'Espai i el Desig és un treball de recerca teatral a partir del grup i de les capacitats diverses que ens configuren com a persones úniques, en el que la companyia ha estat treballant aquests dos últims anys. Orígens és el nom del segon esdeveniment, un cabaret de teatre i circ social en el qual es parla de les nostres arrels, el pas de la vida i de l'ànima, una acció on intervenen tant professionals com no professionals, fet que, segons l'organització, és el que dona qualitat a un projecte comunitari com aquest. Per últim, les jornades han acollit el projecte comunitari Racons, dirigit per Noemi Rodríguez amb la col·laboració del grup Mandolina Art i la direcció d'Isabel Curtó. Aquest espectacle itinerant de carrer parteix del recull de records i emocions que han despertat els racons del poble a les persones participants. Aquestes quartes jornades de teatre i circ social resulten molt importants per tal de visibilitzar la feina que fan aquestes entitats. Encara ens costa molt visibilitzar de veritat el que estem fent, no? I que la gent coneixi l'importància, perquè és un treball que és a partir de les persones, són persones que participen amb nosaltres des de fa molts anys, que creixen amb els projectes i són projectes oberts, vull dir que no és un grup tancat, per tant acollim a tothom i jo crec que és una oportunitat molt maca de participar culturalment a Cardedeu. Aquesta quarta edició de les Jornades de Teatre i Circ Social han aconseguit posar en relleu el poder transformador de l'art com a eina d'inclusió i cohesió i demostrar com el teatre i el circ són eines efectives per la integració social i també per la creació comunitària. El pionista de Cardedeu, Víctor Braojos, ha tornat a les seves arrels per posar punt i final al festival Ressona Jove. Davant d'una tèxtil rase plena de gom a gom, el músic va interpretar les últimes sonates de Schubert i Beethoven, unes peces molt emblemàtiques amb la intenció de transcendir l'espai i el temps. Així sona una de les peces que el pianista cardedeuenc Víctor Braojos ha portat a la tèxtil rase.
Es tracta de les Words, les últimes sonates per piano de Schubert i Beethoven, dues obres molt emblemàtiques que estan a cavall entre el que es considera classicisme musical i romanticisme musical, amb dues molt diferents, però amb un llenguatge innovador i amb voluntat de transcendir el temps i l'espai. El pianista s'ha mostrat molt content de tocar-les i més de fer-ho a Cardedeu. Bé, moltíssima il·lusió, no?, de tornar a Ressona, de tornar a Cardedeu, que és el meu poble, i doncs fer-ho amb una iniciativa com és tan maca, com és la Ressona Jove, doncs per mi també és bueno, molt especial, perquè em considero jove, no?, però clar, de vegades també és una manera de tornar aquí, de tancar una etapa, de començar en una altra, així que molt content realment. Aquest concert de la mà de Víctor Braojos ha estat l'acte de cloenda del Festival Ressona Jove amb una primera edició en la qual s'han exhaurit totes les entrades. Des de l'organització asseguren que les persones que han assistit als concerts els han traslladat la seva satisfacció amb el festival. Aquest any era un experiment, diguem, perquè és la primera edició del Ressona Jove i, per tant, bé, teníem moltes expectatives de que funcionaria perquè hi havíem posat molta il·lusió i la veritat és que ens semblava que aniria bé, però ha estat espectacular. El director del Ressona assegura que ja treballen en l'edició de l'any vinent i manté que la idea és continuar amb aquest format, però intentant ampliar-lo i descentralitzar-lo, portant-lo a altres barris del poble. El passat dimarts a les 7 del vespre va tenir lloc al Teatre Auditori a Cardedeu una nova aula de cultura, aquest cop protagonitzada per la doctora en psicologia Anna Puig, qui va presentar la ponència Com mantenir el cervell actiu i viu. Segons estudis psicològics, el desenvolupament cognitiu del cervell arriba fins als 22 anys, moment de màxim esplendor. A partir de llavors hi ha un període d'estabilitat que comença el seu declivi a partir dels 40 anys. Tot i que no ho notem, el cervell va perdent facultats, convertint l'estimulació cognitiva en un aliat important. Segons la doctora en psicologia, Anna Puig, és important no deixar de banda aquest factor a mesura que ens fem grans. Així ho va transmetre a la seva conferència durant la darrera aula de cultura. El que està clar és que el que tenim molt interioritzat és l'exercici físic, que és el que últimament, ja fa uns anys, estan doncs una mica matxacant, sobretot a la gent gran que faci l'exercici, però el que s'està deixant una mica de banda és que realment també és necessari l'estimulació cognitiva. Llavors, moltes persones pensen que estan molt bé perquè es desenvolupen perfectament durant el dia a dia, però realment si comencen a fer exercicis d'estimulació cognitiva veuen que potser no estan tan bé com pensa. I que, per tant, jo entenc que és una eina interessant ja com a prevenció, no ja quan ja tens un problema. Segons la doctora Puig, la prevenció és clau per a la salut del nostre cervell. Bueno, una mica és consciència, que és el que m'està costant més, que les persones en general van amb una mica de por, no? De dir, jo estic bé, jo no necessito res, els que realment necessiten l'estimulació són els que tenen una mancança, i jo crec que estan bastant equivocats perquè la prevenció és bàsica i a partir dels 50 ja s'hauria de començar, per dir alguna cosa, a treballar el cervell. La propera aula de cultura serà el dimarts 26 de novembre amb el mecenes Antoni Galonx, que ens parlarà sobre el cant de la Sibila. Amb aquesta conferència es tancarà el 31è cicle de l'aula de cultura. El 2012 neix a Cardedeu la colla de Trabucaires amb la finalitat de galejar en festes i aplecs i recrear els fets d'armes ocorreguts al municipi el 7 de novembre de 1873 durant la Tercera Carlinada. Desperten el poble la matinada del 15 d'agost per convocar-los a missa i els entremesos i van de blau, amb la boina vermella i el trabuc a l'espatlla. Però això canviarà en breus i és que estan treballant amb la sastreria de teatre Alba Viader per fer un canvi d'indumentària després de 12 anys i més a la colla recuperarà el ball Serra Llonga, un ball que no es fa a Cardedeu des de 1927. Amb boina vermella i una guerrera blava són coneguts els trabucaires de Cardedeu. Fa 12 anys que va començar la colla, coneguts per despertar a cops de trabuc la matinada del 15 d'agost i per l'entrada a plaça a ritme de la marxa de la corneta dels trabucaires de Cardedeu, al lluïment dels entremesos del 15. Ara comencen una nova etapa donant un impuls a la colla i un canvi, i és que estan treballant per canviar la indumentària sense perdre però les senyes d'identitat que els caracteritzen.
també aprofitem per fer una altra cosa, que és que una mica també la colla amb els anys, no? Hi havia ganes una mica de fer algun petit canvi. I en aquest sentit, la idea aquesta de fugir d'una indumentària més militarista i aproximar-nos a una indumentària més de bandoler o de partida una mica de trabucaires, així una mica ferèstecs, per dir-ho d'alguna manera, doncs això també ens venia de gust i és una mica el que farem amb aquesta oportunitat que se'ns ha aparegut. Ens va venir com molt, molt bé, molt a temps, una convocatòria de subvencions per part del Departament de Cultura de la Generalitat, una subvenció per nova indumentària per colles de cultura popular que fessin la recuperació de balls de Serrallonga. I això ens servia per matar, diguem, dos ocells d'un tret. Per un costat, nosaltres renovem la indumentària de la colla de Trobacalles de Cardedeu i per l'altre, a més, recuperem un ball de Serrallonga del qual en tenim constància de la seva existència i ballar de Cardedeu fins a l'any 1927. El ball de Serrallonga és un ball parlat que la colla de Trabucaires agafa el compromís de recuperar la vila adaptat a una partida de bandolers carlins del segle XIX. I en realitat no deixa de ser una història en la qual hi ha un personatge central, que en aquest cas és en Serrallonga, que en el nostre cas serà un altre de diferent que ja direm, que està associat a la tercera carlinada, i tot de bandolers i de trabucaires, no?, que es presenten en aquest personatge explicant el seu currículum com a carlins i per poder entrar a formar part d'aquest col·lectiu, no? I una mica és la història que narra aquest ball, és això, no? És com es van presentant els diferents trabucaires en aquest referent principal de la colla, no? I com tots acaben entrant a formar part d'aquesta partida. Per fer aquest canvi de vestuari han comptat amb l'ajuda de la cardedeuenca i s'estressa de teatre Alba Viader. Em van venir a buscar i em van dir: "Ep, volem fer una nova vestimenta", i la veritat és que vaig tenir un conflicte personal perquè jo relacionava els trabucaires amb aquells que em despertaven les criatures a la festa major, amb un grup d'homenots que, ostres, de cop va ser un conflicte, ja dic, de, ostres, en aquests els hi he de fer els vestits? Aquests que van de militar? Llavors ells em van explicar tot el projecte de la recuperació de fer el ball de Serrallonga i me'n vaig adonar, doncs, que era un projecte interessant i que jo també m'ho havia de mirar d'una altra manera. Llavors, a partir d'aquí vam estar mirant d'enfocar, doncs, el vestuari, doncs, no tan uniformat, no per l'impacte així de grup de militars i així, i enfocar-ho més cap a aquesta recuperació d'una part important de la història, no?, que s'havia fet aquí i ara recuperava. Ara la gran pregunta que ens queda és quan podrem veure aquest ball de Serrallonga i la nova indumentària dels trabucaires. Encara no tenim clar exactament la data de quan això es podrà presentar. Evidentment, tenim per endavant molts mesos de treball, tant amb la vestimenta com amb l'adaptació del ball, els assajos, etc. Però sí que està clar que al llarg del 2025 la idea és portar-ho tot a terme. Amb l'ajuda de la subvenció, però també de les activitats que fan durant l'any, com la barra durant la festa major, la festa de cap d'any o la ratafia que estarà present a aquesta fira de Nadal, la colla de trabucaires de Cardedeu farà un canvi que esperem poder veure abans de la festa major 2025. Passem ara a esports, Aina, i és que aquest cap de setmana per fi podem parlar d'alguna victòria, no? Doncs efectivament, Ània. Els nois del Futbol Club Cardedeu han aconseguit trencar una ratxa de derrotes i ho han fet contra el Club Esportiu Cabrils. Després d'avançar-se en el marcador abans que acabés el primer temps, els de Cardedeu van sentenciar el partit anotant dos gols més a la segona part, fet que els va permetre endur-se els 3 punts de la jornada. Els nois del Futbol Club Cardedeu han trencat la ratxa de derrotes que portaven, enduent-se una espectacular victòria enfront del Club Esportiu Cabrils amb un resultat de 3-0. Els cardedeuencs han sabut dominar el partit i abans que acabés la primera part del joc, una perillosa falta fora de l'àrea els ha permès sumar un gol al marcador, posant-se així per davant dels visitants. Quan l'equip va tot a una i juguem com sabem, pues, sempre lluitarem pels 3 punts. Avui hem tingut la sort que la pilota ha entrat a la porteria, que a vegades no passa,
però sí, avui ha sigut un dia que tots hem anat a una i ha sortit el partit molt de cara. 10 minuts després que l'àrbitre indiqués l'inici del segon temps, el Cardedeu ha notat un segon gol que ha posat dempeus l'afició. Els locals no n'han tingut prou, ja que en el minut 73 han sentenciat el partit, sumant al marcador el tercer i últim gol de la jornada. Amb aquest bon resultat, els de Cardedeu encaren el següent partit molt motivats. Pues la propera jornada l'encarem, suposo que com totes, treballant tota la setmana de cara a un objectiu, que és guanyar cada setmana tots els partits i fer donar el millor nivell possible. Així que aquesta setmana preparem-nos pel següent partit. El següent enfrontament dels nois del Futbol Club Cardedeu serà el pròxim dissabte 30 de novembre a 4:45 de la tarda, on els cardedeuencs, que van tercers a la Lliga, visitaran l'Unió Deportiva Cirera, actualment situats a mitja taula de la classificació. Ara us comentàvem que el Futbol Club Cardedeu ha aconseguit trencar aquesta ratxa de derrotes. I tot just al contrari és el que els hi passa a les noies del Club Handbol Cardedeu. I és que l'equip ja acumula 7 jornades sense endur-se una derrota. Aquest cap de setmana el resultat ha estat de 20 a 36, fet que les situa en penúltima posició. El Club Handbol Cardedeu femení ja fa 7 jornades que no aconsegueix una victòria. En aquesta darrera jornada ha perdut per 20 a 36 contra les setenes classificades, la Fundació Handbol Sant Vicenç. Amb aquesta derrota baixa a penúltima posició amb 8 derrotes d'11 jornades disputades. És qüestió de temps. Ho recordo que entro jo fa un parell de setmanes o 3 setmanes. No es pot crear un equip en un moment, no? Vull dir, els canvis s'han d'anar fent de mica en mica. Hi ha cosetes que hem treballat que falta treballar-les més i aplicar-les, i a partir d'aquí paciència. Jo crec que l'equip té capacitat de reacció, ho ha demostrat en diversos partits, fins i tot en aquí el que podíem haver fet a la segona part és baixar els braços i encara ser pitjor, però l'equip ha donat la cara al final. El bo és que demà nosaltres comencem una altra setmana, per tant ja no serveix de gaire aquest partit, simplement encara el següent. El partit ha iniciat amb l'equip local completament adormit i amb imprecisions tècniques que han afavorit l'avantatge del Sant Vicenç, arribant al descans amb un sorprenent resultat de 7 a 21. Durant el segon temps, el Club Handbol Cardedeu ha mostrat una altra cara. Tot i això, la distància era massa àmplia. Elles han sortit més, jo crec que més concentrades, no? Més centrades en el partit. Nosaltres no, ens ha costat molt sortir i han fet un parcial de seguida que l'hem intentat tallar amb temps mort i corregir algunes accions, veiem pilotes pues, que perdíem, no?, fàcilment, i això ha provocat pues, que elles se n'anessin del marcador. A la que ja tens un equip que se te'n va tant del marcador i tu has d'anar a remolc, pues, costa, i aquest equip pues, és un equip que corre i ja ho ha demostrat, no? A partir d'aquí, jo crec que dues parts completament diferents, no? Una part que ens han guanyat de bastant, i la segona part crec que amb el marcador era 13-15 o alguna cosa així, que vulguis o no, doncs, bueno, es nota el que hem de ser nosaltres, que és l'equip que hem de ser, el de la segona part. El pròxim enfrontament del Club Handbol Cardedeu serà el dissabte, dia 30, contra el Montmeló Blau, a 5:45 a domicili. Les noies del Futbol Club Cardedeu no han aconseguit endur-se la victòria contra el Club Futbol Martorelles, les quals han deixat el marcador 4-0. Amb aquesta derrota, les de Cardedeu han baixat a penúltima posició amb només 3 punts, una victòria i 6 derrotes. El proper enfrontament serà el diumenge 1 de novembre, a casa contra la Unió Deportiva Molinós, a 1:15 del migdia. El futbol sala Cardedeu femení s'ha endut una espectacular victòria contra el futsal Rosario Central amb un resultat de 2-8. Després d'endur-se els 3 punts de la jornada, les de Cardedeu acumulen un total de 13 punts que les situa quartes a la classificació amb 4 victòries, un empat i una derrota. El proper enfrontament serà el dissabte 30 de novembre a 8:15 del vespre a casa contra el Lincoln Rubí Futbol Sala. El Futbol Sala Cardedeu masculí ha guanyat 5-4 contra el Vic Club Futbol Sala. Amb aquesta victòria trenquen la ratxa de derrotes i se situen novens a la classificació amb un total de 9 punts, 3 victòries i 3 derrotes. El proper enfrontament serà el diumenge 1 de desembre a 6:00 PM a casa del Futbol Sala Caldes. Els nois del Club Bàsquet Cardedeu aquest cap de setmana s'han endut una derrota davant del Club Bàsquet Llinàs amb un resultat de 63-50. Amb aquesta derrota, els cardedeuencs se situen en la posició número 12 de la classificació. 2 victòries i 7 derrotes que els fan sumar un total de 11 punts.
El proper enfrontament serà com a locals el diumenge 1 de desembre a 3:45 de la tarda contra la Unió Bàsquet Mir. Les noies del Club Bàsquet Cardedeu aquest cap de setmana s'han endut també una derrota davant del Club Bàsquet Llinars amb un resultat de 49-64. El no haver guanyat, les cardedeuenques porten un total de 10 punts, ja que de 8 partits jugats n'han guanyat només 2. El proper enfrontament serà a casa del Bàsquet Bufalà el diumenge 1 de desembre a 1:15 del migdia. El Club Handbol Cardedeu masculí ha perdut també aquest cap de setmana contra l'OAR Gràcia Sabadell Atlètic, amb un resultat de 42-31. Amb aquesta derrota, els de Cardedeu han baixat a la posició número 7 de la classificació, acumulant un total d'11 punts, 5 victòries, un empat i 5 derrotes. Aquest cap de setmana els toca jornada de descans. Doncs, Ània, com cada setmana diem, nosaltres seguirem de ben a prop els equips d'aquí de Cardedeu i la setmana que ve informarem. Exacte, moltes gràcies, Aina, estarem atents. I ara seguim amb un repàs dels actes culturals d'aquesta setmana. Demà a les 7 de la tarda, última aula de cultura amb Antoni Gelonc i Oriol Genís i el cant de la Sibila, una interpretació musical que té lloc la nit de Nadal en esglésies d'arreu dels Països Catalans. De dijous a diumenge es celebra a Cardedeu el 7è cicle de cinema de l'esport La Calma, dedicat a la inclusió, la diversitat i la visibilitat de les persones amb discapacitat. Es farà a l'Esbarjo i enguany els diners recaptats van per Singularments, una associació de Bigues i Riells que vol visibilitzar la realitat de famílies d'infants amb diversitat funcional. Divendres, a les 8, al Teatre Auditori de Cardedeu, Pau Alabajos presenta Estallers a cau d'orella, on posa música a un recull de poemes de Vicent Andrés Estallers, del seu poemari Llibre de Meravelles, que relaten els moments més importants de la vida del poeta. El Polvorí organitza dissabte al migdia, un any més, l'Escudella Popular, amb vermut musical a càrrec de P.D. Pauncho a la plaça Sant Corneli. Al matí de dissabte, l'Associació del Cardot a la Tèxtil Rase organitzarà una jornada de puzzles. Començarà a les 10 del matí. Dissabte al matí també tindrà lloc una pintada col·lectiva d'un mural per part d'Arol Urbà i el Viver de Belllloc, per acompanyar el manifest que tindrà lloc el 3 de desembre, Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. La tarda de dissabte, a 8:15, la Tèxtil acollirà la presentació de La Dula, Ocell de Foc, un àlbum musical amb 10 cançons creades per 52 persones joves, un disc que pretén abordar les vivències directes dels intèrprets i ser un altaveu de les seves realitats. Dissabte a les 7 de la tarda, per què sí i per què no, a l'estació és allà, amb lectura de poemes a Jordi Aliguer amb Jordi i Roger Vila i l'acordió de Hans Müller. Dissabte a les 8 del vespre al Teatre Auditori de Cardedeu, Sabine van Boisberger, acompanyada dels seus músics, oferirà cançons pròpies del seu primer disc, Audelà, i del seu repertori d'estàndards de jazz i pop internacional. Divendres, dissabte i diumenge, Tarambarres, històries de bar al Tarambana, 5 peces de microteatre on descobrir una varietat de personatges i les seves històries, algunes estrambòtiques, d'altres poètiques i d'altres intimistes. Un projecte de 10 de 10 teatre. El diumenge al matí, Cardedeu celebrarà la segona edició del Festin, una festa inclusiva popular d'hivern oberta a tothom. La festa té programats diversos tallers, activitats culturals i esportives, organitzades per part de les entitats de Cardedeu que treballen amb i per les persones amb discapacitat. Doncs fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Nosaltres tornem dijous amb el ple ordinari de novembre en directe i dilluns amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que passeu molt bona setmana.